O sigui, el punt principal de la fotografia de fauna és no molestar l'animal. O sigui, crec que això és algo essencial. En el moment que tu ja molestes a l'animal, a mi ja no m'agrada aquest moment. Bueno, jo intento posar el meu granet de sorra, perquè al final de problemes n'hi ha hagut sempre i sempre n'hi hauran, és així. I crec que al final, si veig que algú per mi està molt malament, intento mostrar-ho, en el meu cas amb la fotografia. Al final és la meva eina. Per exemple, en el cas de Romania vaig voler anar-hi per si mai algú va a Romania saber explicar que es trobarà en aquesta situació, perquè és molt visible. I en el cas de Marràqueix, doncs està molt exposat també. Al final són llocs on de veritat es mostren a tots els públics i que sàpiguen que es trobaran allò, si més no que sàpiguen que hi ha aquells problemes.